I no deixem les dues rodes perquè en ciclisme aquest cap de setmana s'ha celebrat la 43a edició del Critèrium del Vallès, una prova amb més de 130 quilòmetres de recorregut a la qual hi han pres part més d'una vuitantena de ciclistes. Guillem Muñoz ha estat el gran protagonista de la cursa després d'endur-se la victòria en un sprint final, una competició que s'ha convertit en tota una referència al nostre territori. Guillem Muñoz s'ha proclamat el campió de la 43a edició del Critèrium de Ciclisme del Vallès, una cursa que ha tingut molts moviments i que ha estat molt competida fins als últims metres. En els primers quilòmetres han pres la iniciativa Adrián Merino, Joan Terreros, Joan Cadena i Daniel Joseph. Aquesta dinàmica s'ha mantingut fins a Sant Feliu de Codines, on Adrià Franquesa ha aprofitat l'ocasió per prendre el lideratge de la cursa, i seguit de ben a prop per Joan Cadena. Terreros, Medina i Joseph no han aconseguit continuar el ritme i s'han acabat despenjant. Ja arribant a Caldes, Franquesa aconsegueix escapar-se, però una equivocació de ruta li ha acabat passant factura més endavant. Ja en els últims quilòmetres, el tram més pla ha sigut on Guillem Muñoz ha entrat en el joc, juntament amb Blai Rodríguez. Ha estat a l'esprint final on s'han acabat decidint les posicions. La primera part de la cursa molt selectiva, pujant 2 cops a Sant Miquel d'Esfai, ha sigut ràpida, he intentat controlar a veure que no marxessin ningú per l'escapada i el tros final era una mica menys dur i que no s'escapés ningú i al final he aprofitat jo la meva oportunitat i hem pogut arribar amb 3 corredors i he pogut guanyar l'esprint. Ha estat una cursa amb molts contratemps, he punxat en el pitjor moment, que era pujant Sant Miquel d'Esfai. Com a equip hem fet una gran cursa, hem ficat a corredors a la primera escapada, he aconseguit empalmar i després s'ha anat a pals tota l'estona i he tingut la sort que m'he escapat amb 2 corredors, ens hem entès molt bé en els últims 10 quilòmetres i bé, finalment a l'esprint el Guillem se l'ha de felicitar, ho ha fet molt bé. El podi de la categoria Elite l'ha acabat completant Edgar Clemente. Una subida con un tramo exigente y curveo y ahí hemos estado delante, pero luego se ha vuelto a unificar el grupo. La segunda parte de la carrera era bastante más favorable y era difícil un corredor como yo, que donde destaca subiendo, poder irse, pero lo hemos intentado un montón de veces y al final la existencia ha traído sus frutos. I a la categoria sub-23 el campió ha estat Albert Roca. La plata se l'ha emportat Joel Díaz i la tercera posició se l'ha adjudicat Òscar Rota. Ha sigut una cursa molt nerviosa, tot el rato hi havia escapades i al final s'han escapat 3 corredors o 4, no sé quants han sigut, i llavors s'ha arribat a l'esprint al grup gran i he fet 5è i primer sub-23. Ha sigut una carrera que es decidia al Sant Miquel d'Esfai, però al final s'han escapat a falta de poc i res, fins aquí ja, fins a meta. El Critèrium d'enguany ha plegat a 85 ciclistes, una de les proves ciclistes més importants que hi ha, amb un exigent recorregut ja consolidat de 132 quilòmetres. Es el 43 Critèrium, viene a ser la misma carrera de cada año, es el recorrido que ya tenemos tradicional desde hace 8 o 10 años, con lo cual pues lo tenemos ya bastante bien ligado. Com sempre és una gran oportunitat de poder veure joves ciclistes, no? A més de que és una carrera referència dintre del circuit de Catalunya i puntuable, no? Una competició que ha plegat a ciclistes de molt nivell i que és una referència en el territori.